Reflexions. Pere, abans de la reflexió volies... Sí, allò que després hem d'anar, que no te recordes, que hem d'anar, que m'has dit, fes-me pensar, diu, fes-me pensar que hem d'anar no sé on, digue'm com s'hi va, on hem d'anar, a veure. Aviam, aquesta persona ens espera a prop d'allà als Dolors, de l'església dels Dolors. Sí, que hem d'anar-li a fer una entrevista. Vale. Tu coneixes Vic? A veure, tu què vas ara de Gallito? Clar que conec Vic. Collons, clar que conec Vic. No m'han fet cap visita, però conec Vic. No, una visita guiada. No. Coneixes els 7 portals de Vic? A veure, no vagis de puta. Digue'm on s'ha d'anar. Tranquil. Clar que conec Vic, collons, clar que conec Vic. Saps la catedral? A veure, no saps ni parlar, la què? La catedral. Catedral. De Vic. Sé la catedral. Baixant... Però a veure, no em vinguis amb aquest to. Saps on és això? Ja ho saps que sé on és Vic i sé els puestos de Vic. Només digue'm on, al carrer. No, baixant no. Digue'm al carrer, ja conec Vic jo. Tu saps la catedral? No, tu saps, no em vinguis amb aquest to de mofeta no. No, perquè, home, a veure, tu saps perfectament. No t'emprenyis. Jo no m'emprenyo pas, jo ja ho sé, Vic, on és. Només digue'm tal puesto. Doncs ens espera baixant la catedral. No, baixant, a veure, com t'ho he de repetir? No em diguis on t'he d'anar, digue'm el lloc, aquí, allà, no, baixar, no, pujar, no. Tu saps la plaça? No, tu saps no. Això et tu fa vas de ràbia, puta dir. No, clar que fa ràbia. Fa ràbia que et parli tan tranquil. No, que parlis tranquil, no, que em diguis una cosa que ja saps on. La plaça de Vic. La plaça de Vic. Ja has estat mai a la plaça de Vic? Clar que he estat. A veure, si és... Baixant. Què baixant i pujant i pujant i baixant? Digue'm on t'he d'anar, el lloc. Costa molt dir el lloc, digues tal lloc, collons, home. Pujant i baixant i baixant. Mestre Tites, aquí posem el quarto de les rates aquesta setmana. Escoltem un moment la sintonia per ambientar-nos. Ara, aquí posem el quarto de les rates, mestre. Doncs mira, avui tanco el quarto de les rates al turista, el prototipus de turista de sol i platja i sangria. Després d'un any i mig en què ens havíem estalviat aquest ésser cridaner, vulgar, anorreador, ara ha ressuscitat amb més empenta que mai. Durant la crisi sanitària, les autoritats polítiques i econòmiques i representants del sector hoteler i restauradors s'omplien la boca que calia repensar el model de turisme pel país, ja que no era sostenible, era de poc prestigi i de rendiment econòmic escàs. Han tingut més d'un any per reformular-ho i la solució ha estat replicar un model fallit. Bravo! Bravo! Molt bé! Molt bé! Avui sí que molt bé! Bona! Bé, aquesta setmana, lligant una mica amb el quarto de les rates, no hem pogut sentir les rates, em faria il·lusió sentir-les un moment bèstia, allò... Nic. Això. Quarto de les rates. Bé, la falca al final, també queda bé. Mestre Tites, portem preparat una mica el tema, Ramon també, el tema aquest de si platja o piscina. En tot cas, primer fem un preàmbul, a veure si ens agafem una mica la idea. Ya está aquí el verano, los bañadores, las sombrillas de flores y también la misma discusión de terraza de todos los años. ¿Es mejor la playa o la piscina? Cuando sale el tema, parece que cada uno lleva la respuesta en su código genético y defiende lo suyo con uñas y dientes. Y es que es difícil de convencer a los que son de arena de las ventajas de tirar la toalla sobre el césped, y pasa lo mismo a la inversa. El vostre codi genètic és més de platja o piscina, Ramon, mestre Tites? Mestre, endavant. Mira, aquesta setmana no els podré il·lustrar gaire, perquè són unes activitats que jo ja fa molt de temps que vaig deixar de banda degut a l'edat. Però bé, bussejant en la memòria, podem treure records i vivències. De fet, aquesta dicotomia que presenteu jo no la vaig patir mai, ja que jo em banyava al mar saltant de l'embarcació familiar que teníem a l'Empordà. I durant l'estiu el dedicàvem a la navegació i tant podíem banyar-nos en una cala deserta o en un lloc inhòspit o enmig del mar, tenint uns 1.500 metres de profunditat als nostres peus. I si la sortida era curta a la mitja jornada, o de jornada sencera, a l'atracar al moll de casa, saltàvem directament a la piscina, que ja havia fet construir el meu avi als anys 20 del segle passat. Per tant, gaudia de la teràpia i els paisatges del mar i m'evitava la sorra i les aglomeracions i els crits de les platges. I per altra banda,
em refrescava i nedava i jugava a la piscina abans, durant i després Tot. dinar o qualsevol moment del dia o de la nit si aquella jornada era especialment calorosa. Tot. Ara ja ens hem fet una idea, jo m'estava imaginant... Quina envídia. Sobretot això d'atracar, la paraula atracar. Sí. També et devies atracar de marisc, O devies per atracar... Ui! Home, a més de tota la pesca, imagina't tota una jornada estant al mig del mar, doncs pescàvem de tot, i en aquella època podíem agafar llagostes, llàmantos, el que convingués. O per tenir aquest iot que parlaves, també hi ha hagut d'atracar alguna cosa, no? Algun banc o... No, era una cosa de família. Ja venia d'herència. Venia del mestre, això venia del besavi. Eren els d'abans. Sí, home, sí. Tot fàbriques de Sabadell. El va parir el mestre tela. En la piscina, cuando vuelves a casa después de todo un día de piscina, no tienes arena hasta dentro de las orejas. Piscina i a la platja el que passa és que et pots enterrar de cos sencer. O sigui, fèiem una mica la dicotomia que la gent mortals que anem a la platja o anem a la piscina, el que és a la platja, vosaltres us enterreu a la platja de cap per amunt o de cap per avall? Com ho feu? Jo al peus, jo només al peus. Just al peu. Bueno, antes sí que la canalla t'enterraven ja quasi bé, pràcticament només allò com fas a vegades. Jo havia fet amb un gos a casa, te'n recordes? Havíem enterrat un gos. Amb sorra? No, amb sorra no, amb terra. No, però a la platja? No, a casa, a l'hort. Havíem enterrat la perla, no te'n recordes? L'havíem enterrada, que només treia l'oxico i prou, just per respirar. I per què ho feies, això? Perquè sapigués el que li venia al cap de poc. No, tu no ho feies pas, això. Doncs jo això quan era petit a la canalla. Llavors ara al peus, perquè és gust. Jo trobo que és gust al peus. I tu també ets dels que mastega sorra, de cap per avall, boca terrosa, t'enterres, mestre Tites? No, jo això no ho he fet mai de la vida. No. Fas albòndigues? Però m'ha fet gràcia això que has dit, d'enterrar-se de cap. Ara me n'estava imaginant també uns quants que podríem enterrar de cap i que no haguessin de sortir mai més. I així que quedessin amorrats i que l'oxigen ja el tinguessin a zero d'entrada. Vosaltres sou d'aquells que feu ollos fins que encontreu aigua? Hi ha gent i, a veure, ara això és cert i verídic. Ollos i fins a encontrar aigua, És cert i verídic, però aquests que fan els ollos fins a encontrar l'aigua, l'aigua, és cert. Mestre, no sé si és el cas que també ho has vist a vegades. Jo m'estimo més els only use. Però no, els only use. Què són això? Only use. És aquells que canten i amb la van amb el radiocaset a la platja. Exacte. No, però normalment aquests que solen fer això no ho fan a 1 metro, que dius ja trobaré l'aigua de seguida, no, ho foten a 7 metres, que poden furgar tot el puto dia i però encara troben aigua. Bueno, diu, l'he trobada i de seguida l'ensorren, ja volguem dir, ara no ho vinguis a mirar. I vosaltres sou més de fer-vos uns llargs, el que és... Sí, uns largos, en castellà en diuen uns largos. I tornar a les estovalles, a la tovallola, i dir he anat a fer uns llargs, i calcules més o menys els metres que has fet a la platja. En canvi, a la piscina saps els metres. Bueno, el mestre no sé si és el cas. Tens trauma de la pel·lícula Tiburón, de tirar-te a l'aigua i no tirar enllà? Ai, no l'he pas vist, aquesta pel·lícula. Tot i que he vist que l'anunciaven avui, que l'anunciaven. No sé, potser me la miraré. Típica del verà. És una d'aquelles coses que tinc pendents. I llavors una mica trobeu més freda el que és l'aigua del mar o de la piscina? O al mar també trobeu aquelles alenades d'aigua? Les alenades. El mar és típic alenades. Aquelles corrents. Aquelles corrents que et dius, això què és? Sí, és una alenada i mires a veure si tens gent a la vora o no, de l'alenada que et ve. A vegades. I el tema... Ja t'entès. I el tema neteja de l'aigua, com també això ho valoreu? A veure, això és un mite, però es veu que a la vora de les plages, a veure, tira 7, 8, 10 metres... No, s'hi moquen, perquè és salada. No, aquells barcos que dius... Espera, fan bafos. Sí, però saps per què aquells barcos, perquè no són vaixells, els que van a la vora de l'orilla són barcos. Els barcos, aquells que netegen la mierda i tot allò, també ho fan per netejar l'aigua. Ho fan també per això. Això, el barco del mestre Tites, de la família? No, el mestre Tites anava allà, ell. No, mestre, vosaltres netejau el vaixell a prop de la platja i deixau-ho tot contaminat? No, això ho deixàvem per uns servents que teníem. No, aquí sí que no, això aquí m'agafaràs, perquè hi ha només del d'això, el gasoi, el que és les bessures de les coses. No ho deixo al barco, tiro perquè al mar ja aniran allà. On t'ho tiràveu, mestre Tites? No, home, segur, a veure, pots dir el que vulguis. Tu pots dir el que vulguis. Pots dir el que vulguis, però això ho tiràveu tot, perquè no queda res gravat, però ho foten tots. Això ho foten tots. Ni tu, i l'altre, i l'altre.